Bon dia a tothom. Bon dia i benvinguts a Crèdit Andorra. Gràcies per aquesta nombrosa assistència. Ens fa molt plaer veure que una jornada sobre eficiència energètica i rehabilitació desvetlla tant d'interès. Crèdit Andorra, que sempre ha estat un banc molt sensible amb tots els temes que tenen a veure el medi ambient, no ara, que ja és una necessitat, no quan estava de moda, sinó fa molt, molt temps. Pensem que per convenciment hem de fer coses entre tots perquè el món sigui més sostenible. Estem en un moment molt complex, en un moment en què moltes empreses, i aquí hi ha molts empresaris, esteu passant moltíssimes dificultats. Qualsevol iniciativa acapare el vostre interès perquè la gent lògicament té la necessitat de buscar solucions i viabilitat en els seus projectes empresarials, i en un moment com aquest em semblava que si no podia ser la Cloenda sí que almenys tenia que estar aquí al principi per fer costat i per, si més no, visualitzar el suport de govern a l'empresariat i molt especialment a l'empresariat del sector de la construcció i de tots els annexes vinculats a la construcció en un moment realment complex. Dins de la gent que ens acompanya avui hi ha tot tipus de gent, no? Hi ha gent del sector, gent que no és del sector, propietaris d'edificis, de pisos, hotelers, bueno, representants de govern, com deia el ministre, del sector de l'energia, potser algun despistat que ha vist tanta gent i diu m'apunto amb aquesta jornada. I per tant hem volgut fer algo obert a tothom perquè tothom de veritat entengui el que volem transmetre avui, no? Que és tota aquesta qüestió de la rehabilitació i sobretot no la rehabilitació per la rehabilitació, sinó la rehabilitació amb criteris d'eficiència energètica, que és el que ens ha de portar, com deia el ministre, doncs, a tenir un país doncs, cada vegada doncs, que consumeixi menys energia. No? No és un invent nou, hi ha molts països que ho fan, però jo penso que ho podem fer molt millor. Ho podem fer molt millor, tenim la sort que ho fem en el pitjor moment, i com que ho tenim fet en el pitjor moment i està tot trencat i no hi ha res a fer, doncs fem-ho bé. Segon, primer pas que ha de ser imprescindible, entenc jo. Estem parlant d'un full de ruta. Si volem fer les coses amb coherència, si volem aplicar tot el que ens han ensenyat amb els cursos de SADE, fem un full de ruta. I el primer pas és aquest. Tercer, aglutinem en una única inspecció els camps de la seguretat, eficiència energètica, accessibilitat, salubritat i sostenibilitat. I si algú inventa alguna cosa més, també ho ficarem. Ara no hi és, però no se m'ha ocorregut. Si voleu ficar-hi alguna cosa, s'hi fiqui. La idea, en el fons, és aglutinar-ho tot. Que amb una sola inspecció fem una visió global de lo que li afecta al nostre edifici. Que ho sapiguem. Això no vol dir que hi destinem un sol duro més. Sabrem el que hem de fer. Agrupament en un únic document de totes les obligacions normatives, és el que us he dit abans. Programes de manteniment d'edificis, important. Baix cost. No té una finalitat recaptatòria, heu vist el preu. I a més, quan es fica al mercat encara menys, perquè començaran a rebentar preus, cada vegada serà més barat o cada vegada. I com en tot, el que es posarem s'amortitza, el que es parla avui, s'amortitza de seguida. Durant la vida útil s'amortitza. Si el cost d'això és ridícul. Periòdica, s'ha de fer cada 10 anys. No n'hi ha prou fer una vegada, avui m'han convençut, aquest senyor que estava allà de la barba m'ha fet por i m'ha convençut. Dic no, això s'ha de fer cada 10 anys, si no, no serveix de res. Personal tècnic qualificat, amb visió global. Tindre visió global. No li fiquem noms, però que tingui aquesta visió global. Obligatorietat de les ITEs, via decret o reglament. Ja sé que això va en contra del que s'ha dit ara, però s'ha de fer, jo penso que ha de ser obligatori, i ha de ser obligatori des del convenciment, i que tots els sectors ho recolzin, i ara és l'època. Jo penso que tenim, com us deia abans, una oportunitat única d'implantar un sistema que ens aportarà informació, que ens marcarà un full de ruta, i que ens pot permetre valoritzar el que dèiem abans, els nostres actius. Tenim un gran estoc de vivendes, oblidades, i estem pensant sempre en invertir, en projectar, en fer més plans parcials, quan segurament, si aprofitéssim el que tenim, no caldria fer tanta inversió ni destruir tant el paisatge, perquè l'arquitecte, malgrat que les seves conviccions és de respecte a la naturalesa, estem obligats per la pressió a construir, i quan construïm, destruïm. Però com tenim molta obra feta, si som intel·ligents i la sabem aprofitar, podrem entre tots millorar la nostra arquitectura, que és on vivim cada dia. I que no es passi, com deia una companya, que deia que a casa seva feia més fred a dintre que a fora. El sol es proporciona energia gratuïta si la sabem fer servir.
amb una arquitectura passiva ben solucionada, podem estalviar el 70% de la despesa energètica de cada mes. Podem aconseguir vivendes que, si l'orientació és la correcta, estem projectant edificis al nord, estem projectant moltes vegades malament, no estem aprofitant els patis, tenim que repensar coses que ja sabíem i que moltes vegades hem oblidat. El gasoil és, en aquests moments, és l'energia més cara de totes, pràcticament al mateix preu que l'electricitat. És veritat que el gasoil canvia de preu cada setmana i pot estar una mica per sobre, una mica per sota, però està bàsicament al mateix preu que la calefacció elèctrica amb resistència. Després tenim les calderes de gas, amb gas propà amb caldera de condensació, que té un millor rendiment, gas natural amb caldera normal o de condensació, que s'està mirant d'introduir Andorra també amb un cost que seria el que s'exposa aquí, la biomassa, les bombes de calor amb aerotèrmia i amb geotèrmia, que veiem que hi ha un salt ja més significatiu en el preu. És a dir, aquí tindríem un grup capdavanter més car, que seria gasoil i calefacció elèctrica per resistència, un segon grup que serien el gas i la biomassa, amb preus bastant similars, i un tercer grup que serien les bombes de calor, d'aerotèrmia i de geotèrmia. El preu del gasoil, que és més del 90% de la calefacció d'aquest país, la fem amb gasoil, doncs els darrers 3 anys ha augmentat el seu preu amb un 20% anual. Clar, això no serà infinit, però el que sí que està clar és que el gasoil anirà d'aquí cap a dalt, amb pujades i baixades, però la tendència és de pujar, és un recurs escàs, és un recurs del petroli, la demanda internacional, sobretot de l'Índia i de Xina, fa que el barril es dispari de preu, i amb tot i això pensem que està creixent un 20% anual amb tota la crisi que hi ha, és a dir, que el consum en el món occidental, en el món on tenim crisi, ha baixat, perquè la gent tanquen l'aixeta. Per tant, si en el moment que hi ha crisi ens està pujant un 20%, en el moment que no hi hagi crisi i que el gastem alegrement i que la demanda pugi, ja ens podem imaginar el que passarà amb els preus. A les vivendes, als despatxos, tenim tot un seguit de finestres que desconeixem què són i que engeguem la calefacció però que no podem tancar perquè són infiltracions paràsites que té l'edifici o la vivenda. Per molt que us diguin, això no és un assaig nou. Això va començar l'any 1977 a Suècia. Aquesta idea al cap de 2 anys va creuar l'Atlàntic, els americans ho van importar perquè van veure que això obria un camp d'estudi de les infiltracions que fins ara no hi era. I perquè es feu una idea, inicialment els suecs això, aquest sistema que veieu aquí a la pantalla que s'aplica dintre una porta de l'entrada de l'edifici, inicialment això es feia amb una finestra i els americans, demostrant el seu pragmatisme, el primer que van fer és adaptar-ho amb una porta, perquè les mesures són més homogènies. Com va iniciar-se això? Va ser arrel de que el Departament d'Energia dels Estats Units va demanar la fabricació de 10 unitats, i llavors tot un seguit de, sobretot eren professors universitaris, van iniciar als garatges de casa seva la fabricació d'aquests primers equips. Perquè es feu una idea de la importància de l'assaig i de què va representar. 9 anys després d'aquesta primera idea dels suecs, als Estats Units hi havia 13 fabricants d'equips de blower d'or i facturaven uns 10 milions d'euros de dòlars anuals. Des de 2002 hi ha una directiva europea que el que ha fet és obligar tots els estats membres a adoptar un sistema per qualificar i certificar energèticament els edificis nous, segona mà i de lloguer. Llavors, les empreses d'inspecció i control que fem assajos de mesura, el que sí entenem que s'hauria d'acordar és un procediment de control extern i d'inspecció per objectivar l'acompliment dels requisits de qualitat constructiva i d'eficiència. I aquí el que estem detectant és que, mica en mica, l'energia elèctrica cada vegada té més importància i cada vegada té més parts de mercat. Llavors, el plantejament que tenim és de veure tot aquest canvi que hi ha a nivell energètic i a nivell de societat, com podem fer perquè realment funcioni i sigui econòmicament viable i sostenible. Llavors, FEDA, des de fa uns anys, ja ha col·laborat amb el govern bàsicament amb 2 grans línies i moltes altres més, però les 2 grans que van lligades a l'edificació i que podríem comentar avui,
primerament és el tema del reglament de sostenibilitat, d'eficiència energètica d'edificis, que avui parlarem una miqueta, que us parla després el David, de l'etiqueta energètica i de com complementar aquest reglament, que justament era la penúltima diapositiva que sortia per aquí. I jo el que començaré ara és parlant del reglament d'instal·lacions fotovoltaiques connectades a la xarxa, perquè al final una miqueta, bueno, per parlar-vos una mica del que s'està fent, del potencial que hi ha, però veure també que la solució a nivell energètic bàsicament són tres camps. Una és estalvi, que se n'ha parlat molt i és un camp molt important. L'altra és eficiència, pues, utilitzar tecnologies i utilitzar maneres de treballar diferent. I l'altra, pues, jo crec que és utilitzar els recursos propis del país, i un d'ells és el sol, no? que se n'ha parlat a nivell d'arquitectura, a nivell d'arquitectura més passiva, però aquí, pues, hi ha un enfoc una mica diferent. Evidentment, també el ministre ha parlat abans de les disponibilitats econòmiques de govern, etcètera, etcètera. Llavors, evidentment, aquesta subvenció s'enfoca de manera limitada i ordenada, però ja veureu que jo crec que hi ha bastant potencial i que es pot fer molta cosa i que pot generar pues una manera diferent de treballar. Destinar una partida anual de 325.000 euros a l'any, que aproximadament és un 0,5% de la tarifa elèctrica, representaria una prima d'uns 14 cèntims d'euro al quilowatt hora, que és aquest diferencial per poder amortitzar les instal·lacions. Es podria instal·lar cada any 774 cases unifamiliars o xalets o cases de 3 quilowatts, això és el màxim, o bé 50 naus o edificis grans o cobertes grans o poliesportius, 46 edificis de 50 quilowatts, i això és una miqueta al límit. És a dir, que amb aquesta convocatòria d'un 0,5% de preu de la tarifa a l'any, podem arribar amb aquests valors, i amb aquests valors pràcticament estem produint quasi un 0,5% de l'energia elèctrica que consumeix Andorra. Evidentment la convocatòria és limitada, però jo crec que són valors importants i són valors que jo crec que inclús a l'economia andorrana li costarà arribar a aquests nivells. Vull dir que no sé ben bé quin serà el límit que posarà el govern i com es farà exactament el decret de tarifes, però el potencial hi és i jo crec que es pot fer bastanta cosa. Aquesta eina, l'etiqueta energètica, doncs, com s'ha dit, serveix per avaluar el comportament tèrmic d'un bé immoble, integrant doncs, diversos factors. Primer, el que és el consum de calefacció. Després, el que és el consum d'aigua calenta sanitària, el consum d'aire condicionat, si n'hi hagués. En aquest cas, doncs, el reglament fixa unes condicions molt limitatives perquè es puguin instal·lar aparells d'aire condicionat. I finalment, doncs, pot, segons quina normativa i segons quin país, doncs, també pot integrar el consum d'electricitat. No hem de fer que els reglaments i que els procediments administratius siguin feixucs, com ho poden ser molts dels que existeixen actualment, no? Per tant, cal un procediment senzill. Pels edificis existents, jo veig bastant, creiem que ho veiem bastant probable, pot ser un procediment senzill. I pels edificis nous cal assenyalar un aspecte, i és que cal diferenciar la qualificació de la certificació. I això què vol dir? Doncs que malgrat sobre un paper i sobre un projecte preveiem quins són la sèrie de els gruixos d'aïllament, preveure les renovacions, preveure els sistemes, doncs el paper ho aguanta tot, i el que cal fer és anar in situ a l'obra a controlar que tots aquests aspectes que s'han tingut en consideració durant la fase de pensar, durant la fase de disseny, doncs efectivament s'apliquin. I això s'ha de fer durant la fase d'execució de l'obra. Per això, el reglament, i això existeix a Espanya, no me'n recordo si a França ho tenen així o no, per això el reglament contempla dues fases. Una fase que és la qualificació, que es fa en fase de projecte, on fent els càlculs doncs, podem a dissenyar un edifici classe A, classe B, classe C, però després anem a fer la certificació, i és a dir, confrontar la teòrica amb la realitat. I aquí ens podem trobar sorpreses, doncs, que un càlcul que havíem fet amb una etiqueta B, doncs, per A o per B, doncs, ens trobem un edifici amb una etiqueta C, no? Per això és important la fase de control. El Fòrum Energia Futur, impulsat per govern, doncs, és un lloc on s'estan debatent tots aquests aspectes,
on una de les actuacions que s'ha proposat és precisament la reglamentació de la certificació energètica i que, bueno, doncs, és un primer pas cap a una sèrie de mesures, com les que s'han dit aquí aquest matí, cap a un nou model energètic. Sí que és sembrar i començar un camí que ens aporti, que ens obri les portes perquè Andorra es converteixi en un país una mica més modern i que ens posem a l'altura del nostre entorn. No? Si voleu, molt ràpidament faria un repàs ràpid del que hem dit aquest matí. El ministre ens ha dit al principi el que ens tenia que dir al final, però bueno, l'important és que hagi vingut. El que és important és que tenim la col·laboració del govern i els tècnics i els comuns per poder trobar les eines i les lleis, si calen, per poder engegar aquest projecte. I explicar-los que Crèdit Andorra, per aquest efecte, pensa dedicar una línia de préstecs de 5 milions d'euros que tant de bo s'acabin, tant de bo s'acabessin demà mateix, per préstecs que es dediquin a rehabilitació d'edificis. És uns préstecs molt en línia dels decrets i ajuts que ja ha publicat govern, però aquí quan ens vam assentar amb la taula de gremis, una de les coses que ens van demanar és que el que farà, espero que faci govern, i això així penso que ho han manifestat, és d'obrir una miqueta més. Tant de bo demà mateix s'esgotés. Seria una notícia excel·lent.